Cada volta som més conscients de la importància de la salut mental i per això avui a Levante Televisió ens hem vingut ací a Carcaixent per a conèixer recursos i instal·lacions públiques dedicades precisament a la salut mental. M'acompanyeu? Mireu quin lloc tan estupendo que ens hem vingut, en efecte, a aquesta localitat de Carcaixent, com vos dia, a més una localitat pionera en ocupar-se de les persones en la salut mental, un aspecte tan important i del que anem a parlar en el dia d'avui. Quin pati més xulo, a més, quin dia més bonico que ens ha eixit. Estem en el Centre Ocupacional de Carcaixent, es diu El Clot, i ara ens explicaran per què. Té el seu conquer, el tema del nom, i vos presenta, a ella ja la coneixeu, és Teresa Oliveres, la regidora de Benestar Social a Carcaixent. Què tal, com estàs? Bon dia, Ximo. Molt contenta de trobar-vos a trobar-te així i que vinguem justament aprofitant que el dia 10 d'octubre va ser el dia de salut mental, ho hem ampliat a diversitat funcional, que és el centre on estem, i salut mental. O sigui que el programa anem a dedicar-lo justament a totes aquestes persones per a fer un reconeixement també, igual que vam fer als nostres majors, a totes aquestes persones amb aquest tipus de diversitat. Efectivament, que parlem d'altres capacitats, parlem d'unes capacitats diferents. He tingut ocasió de conèixer algunes de les persones usuàries i, escolta, carinyo, mira, estic aborronat, se l'emportem i tot el dia i tots els dies ho tenen les persones, l'equipàs que hi ha treballant en aquest centre ocupacional. Ella és la directora i a més és psicòloga, li diuen Eva Ferri, ja porta temps fent la directora d'aquest centre ocupacional. Quin orgull, que bé, no? A més esteu així de meravella, quines instal·lacions més xules, Eva, enhorabona. La veritat que moltíssimes gràcies i benvinguts, Ximo. Moltes gràcies per poder fer visible el que és la nostra realitat, el dia a dia tant de les persones que treballen així com de la gent, com dels usuaris del centre, que per a ells és una alegria, és un dia de festa, estan supernerviosos i emocionats tota la setmana perquè va vindre Ximo Rovira i la tele, i això per nosaltres és un dia de festa, la veritat. I la rebuda ha sigut amb molta alegria. Ara després pegarem, en companyia de Vall de Teresa, una volteta per les aules i veurem les coses que fan. Hi ha una exposició precisament a l'entrada dels treballs que se fan en la teràpia ocupacional. A veure, són obretes d'art, és una cosa, ara mos contarem, uns trencadís, unes coses, un treball que fan en paper. Ara parlarem del treball que també se fa en la flor, una cosa estupenda. Eva, que jo dic que és un privilegi dedicar-se professionalment al tema de la salut mental, no sé si més en aquests temps, no? I col·laborar en el benestar, no? D'alguna manera, la felicitat d'aquestes persones i de les seves famílies, que tanta falta ens fa a tots, no? Però per a aquestes persones, si de cas, una miqueta més. Sí, la veritat és que això és quasi un intercanvi, perquè, com tu bé has dit, així arribes al centre i la pujada moral que te donen és impressionant, tant en carinyo com la il·lusió que tenen, com l'alegria de veure't, transmeteixen sempre moltíssimes emocions que a tu les replegues i després són molt gratificants. La veritat que treballar en ells per nosaltres és un luxe, la veritat. El tindre un centre com este en Carcaixent, jo crec que és una cosa superimportant. I més un centre com este, perquè este centre naix d'una associació de pares que lluita molt per intentar que els seus fills tingueren un lloc on... Arrenca d'una iniciativa social i després el finançament públic. Mira, és una manera també de que lo públic replega la necessitat del poble. Correcte, en l'Ajuntament, i l'Ajuntament, la veritat que se volcaren en poder fer este centre, i el centre és de titularitat municipal, vull dir que és una cosa que és molt important i és molt de valorar. Estem dins de la localitat, la gent mos coneix, són coneguts com l'Escoleta del Clot, perquè l'edifici era l'antiga escola municipal del poble. Moltíssima gent major ha vingut a aquestes instal·lacions a classe, quan eren més xocotets, i hi ha molt de carinyo de cara tant a lo que és el centre en si com a les persones que s'hi treballen. I la veritat que és un luxe, ja t'he dit, que el poder estar així, com tu has pogut comprovar, és una alegria contínua. És un carinyo, és un abraç, és una alegria, de veritat. Ara anem a conèixer les instal·lacions i el treball que feu, que és molt interessant, Eva. Teresa, a més, un tipus d'acció pionera, perquè estem parlant que va ser a principis dels anys 2000, parlem que ara està molt present el tema de la salut mental en tots els aspectes, però vosaltres ja fa anys que tinguéreu la iniciativa per fer un centre com este, no? Sí, ara en Xiner farà 20 anys i l'important va ser que este grup de pares i mares, com estava dient Eva, continuen l'associació com a tal i van lluitar per a implementar este centre a Carcaixent. Ojo, no se suposa que en un principi no seria comarcal perquè, clar, evidentment es començarien a poc a poc i s'han anat ampliant les places. En aquests últims anys també hem ampliat les places. Actualment hi ha 40 places
clases, totes són de titularitat pública, entonces és a través de la conselleria, o sea, és centres de titularitat municipal, els treballadors i treballadores també són treballadors de l'Ajuntament, però la subvenció que rebem és de la Conselleria de Benestar Social i és un centre que abarca diverses poblacions, comarcal, tot el que és la Ribera Alta, de fet, de bon dematí a les 7:30 és l'autobús i fa 2 trajectes, i les usuaris arriben així al voltant del 9, 9:30 i ja es comencen totes les activitats, dinen així també i després a les 4, 4:30 ja torna a l'autobús, íntegrament tot gratuït, autobús, menjar, tots els professionals. Privilegi, no? Aquest estat de benestar ens dona aquesta oportunitat a les famílies, per a elles és un respir, però a banda del respir és que és un lloc d'encontre, és un lloc de sociabilitat, sí, jo per a crec ells, que és la segona llar, jo penso, no?, per a aquests usuaris, no? La veritat que n'hi ha famílies que ens diuen, quan fiqueu llits, el meu se va quedar segur, perquè ja només falta això, només vol... N'hi ha gent que vol que el metge el tinga per la vesprà, perquè si no té que faltar al centre. Faltar al centre, això podien fer. I inclús en casa diuen, és que si no, no me pagaran, perquè per molts d'ells és la seva feina, el seu treball, les seues dinàmiques... Prenen també consciència, sentir-se també útil, sociabilitzar... Clar, a banda, clar, la logoteràpia, tot el que fan en els tallers, com ells estan treballant, entonces per ells això és molt important per a... Ens explicava Eva precisament que aquestes són en efecte les escoletes antigues i que se diu el Clot perquè estem justament dalt del Clot, perquè en les hores hagueu d'omplir un Clot que hi havia en la zona de la muntanya, no? Sí, este és el barri de la Muntanyeta de Carcaixent i així començava el que és la zona de la Muntanyeta, encara se poden veure algunes roques que comencen en la muntanya i on estem ara n'hi havia 3 metres cap avall que se va tindre que omplir tot per a que poguérem estar nosaltres així. Eva, parlen de l'equip, he tingut també ocasió de conèixer algunes de les dones, alguna més també que n'hi ha, però és un treball especialment feminitzat, cosa que celebra en este cas, perquè l'energia de treball de les dones en aquest àmbit me sembla que és absolutament fonamental. Sí, la veritat que som majoritàries. Nosaltres som 8 professionals els que treballem en el centre. Que també sereu una altra família entre vosaltres, m'imagino. Correcte, sí, perquè això és, al final de la setmana veus que passes més hores així que en casa, que la conciliació que sí que la fem nosaltres així entre nosaltres. Bueno, som 4 monitors, que són els encarregats dels 4 tallers, tenen aquesta responsabilitat, la figura de la fisioterapeuta, que tenim una aula xicoteta, un gimnàs, on se fa rehabilitació, i a banda anem a la piscina municipal, on també se fan exercicis de rehabilitació terapèutica dins de la piscina. Després tenim les figures de les 2 auxiliars ocupacionals, que són fonamentals en tot el tema de neteja personal, d'aseo, menjar, altres programes d'electroescritura, tot això, l'apoyo d'elles és fonamental, i després estic jo, que sóc la psicòloga del centre, i a banda tinc les funcions de la direcció. I entre els 8 mos ho mengem i mos ho fem tots nosaltres, i també tenim un programa de cuina, que una de les auxiliars s'ensenya a fer menjars bàsics, tenim un poquet d'utensilis i de més per ensenyar-los un poquet de vida independent, per a donar-los algunes pautes perquè ells siguin més autònoms, que al fin i al cap és lo fonamental, de que ells puguen per ells mateixos poder desenvolupar totes les capacitats que tenen, que són moltes. Que ne tenen moltíssimes i tenen tantíssim que aportar i tantíssim que donar. No se'n va d'ací en l'ànima plena de carinyo, sobretot. Parla'ns una miqueta, Eva, de les diferents zones. Ara anirem visitant els diferents tallers i els diferents treballs que se fan. Per exemple, tenim així propet esta barraca de fusta, dius que se fan tallers així, l'hivernacle. Què feu així en aquesta zona? És el taller d'hivernacle. Este taller és que tenim el que és la caseta, perquè físicament les hores on hi ha més sol o en hivern fa més fred, dins de lo que és l'hivernacle no se pot estar per la temperatura. Entonces, les feines que ells fan allí dins les passem dins de la caseta on se pot estar millor. El que és el treball en caseta, la laborteràpia que diguem nosaltres, és tot el procés d'elaboració de la flor de temporada. Des del traure la semilla, una vegada estiga espiga la planta, plantar la semilla, repicar la planta i traure-la i tornar-la a traure, el regat, el manteniment, el llevar les coses que no estiguen correctes, i després d'això, els dimarts la traguem a venda al mercat i ells són els que elaboren tot el procés fins que aquesta planta arriba al consumidor, a la persona que vulgui comprar-nos-la. Teniu tot el procés, un hivernacle estupendo, després teniu un trosset així, no? Correcte. Un campet també per a plantar. Sí, darrere d'una de les escoles municipals tenim un trosset de campet on fem verdures. I fem verdures. Però per autoconsum o també porteu al mercat algun encisam o algun d'això? No, ahí aprofitem el taller que tenim de cuina i ahí són totes les elaboracions, els pimentons, faves,
Bueno, de tot el que... Una espenca de categoria feta així en el correcte. terreno. De tot el que fem Sí, allí, que bo. després se treballa en el taller de cuina, ells ho elaboren i s'ho mengen així. Categoria, molt bé, molt bé. I el tema dels altres tallers ocupacionals i els treballs que feu, perquè he vist que feu trencadís, treballs en paper, treballs en pasta, què és el que feu? Correcte. El gros més important del centre és el taller de trencadís. També és el taller que més ocupat tenim perquè el que és l'elaboració és prou més elaborar. Ells fan tot el procés, cada un dins de les seues capacitats, des de la separació per colors simplement de les teseles, el trencar-les, separar-les per tamany, i després ja sobre el que és el cossiol, anar apegant-les, el rejuntat i la treta final. I unes massetes superxules que hem vist, uns cendrers i un personalitzades. Massetes no, que ara no se fumen, per posar coses. Sí, un pongo todo. Buida butxaques, un pongo todo. Correcte, sí, Què més feu? El treball en paper també és molt... Fem el treball en paper xulo, reciclat, sí. Nosaltres, ells fan també tot el procés, perquè podríem una màquina trencar el paper, però el que és la cel·lulosa i tot és més fàcil després per a poder treballar la pasta. Quan es diu feta a mà, és feta a mà 100%, no? Correcte. Ells fan tot el procés, des que se trenca, se tritura, després s'estén, i ho veureu vosaltres ara quan entrem als tallers, se prensa i a partir d'ahir fem llibretes, separadors, hem fet absolutament de tot, d'invitacions per a bodes, per a comunions, tot. I això, per exemple, aquí està veient-nos, escolta, a mi m'agradaria per la invitació de la Això, comunió de la xiqueta. correcte, això estem se posen en així. contacte amb vosaltres? Claro que sí, sí, tenim El preu és Facebook, assequible i a més molt estem fent també assequible. Això és, llavors social, més no? que preu és donatiu, correcte. Clar, És una cosa clar. simbòlica per a l'associació Però que de a més pares. està xulíssim, Que després... el tema del paper reciclat. I tot això reverteix en una excursió que fem anual. Amigo. I Ja teniu pensat en guany on Pues està el te lloc o conte, què? hem estat en Andorra, hem estat que en bé. Cantàbria, en Palma de Mallorca, en Andalusia. Vull dir, D'aixos viatges, estem i serà recorregant... una pel·lícula també per contar, teniu un llibre per escriure, no? Cert, ahí hi ha de tot. Però bueno, aquesta alegria ja és increïble per a ells. Parlant de pel·lícula, jo crec que n'hi ha una que és referència per a tots i està feta, a més, pel mestre Fesser en un sentiment, això que és Campeones. Jo crec que vosaltres teniu aquesta pel·lícula tots els dies. Tots els dies, correcte. Nosaltres Campeones és diari. Sí, així és. A més, reflexa totalment el que és la realitat d'esta gent. Ja ho sabeu, si voleu fer això, un regalet pel bateig del xiquet, per la comunió, tot això, teniu aquesta oportunitat. Estem així. Bueno, Eva, a més veig unes porteries de futbol, avui és un dia estupendo, no sé ara quan ja té un descans, si jugareu també partida o com està això. Ells juguen. Bueno, pues Eva, enhorabona, les instal·lacions són una meravella, però sobretot me quede en la qualitat humana, tant de l'equip com de les persones que formen part, dels usuaris i usuàries. A les famílies també un bes molt fort i ara veurem les instal·lacions. Bueno, Teresa, i ara pegarem el passeig, però el següent pas, a on el donem així en este programa? Anirem un poc més lluny, però dins del poble també, molt a prop del parc, que anem al centre de dia, la Ribera, i el Centre de Rehabilitació i d'Integració Social, o CRIS, la Ribera, que és per a malalts mentals pròpiament. Després m'anirem cap allí. Pendents de la nostra salut mental, que realment és molt important. En companyia d'Eva, si te pareix, Teresa, anem a pegar una volteta per els tallers. Però tu digues, comencem. Mira, comencem per el de Vinga, Tabernacle. Pues este, en efecto, es otro de los lugares destacados, especiales, donde trabajan profesionales y donde hay personas que tienen un servicio, que tienen unos recursos y que afortunadamente aquí, como os hemos venido contando, en Carcaixent, bueno, afortunadamente no, en realidad porque ha habido trabajo de muchas personas implicadas y comprometidas con este servicio público de salud mental. Nos encontramos en un lugar compartido, en el que veis que hay dos estancias diferentes, os lo hemos comentado, uno es el Centro de Rehabilitación e Integración, conocido así por su acrónimo CRIS, así lo conoceremos, hablaremos de ello, y aquí a mi espalda está el Centro de Día, ambos unidos porque conforman, digamos, un complejo, digamos, genérico en el que se hace este trabajo. De la dirección del CRIS se encarga Borja, que está aquí con nosotros. ¿Qué tal, Borja? ¿Cómo estás? Muy bien, gracias. Y Elena dirige el Centro de Día. ¿Qué tal, Elena? Hola, muy bien. Bueno, de entrada hay una parte, digamos, de agradecimiento, digamos, como ciudadano público, ¿no? a los que os dedicáis a ayudar a las personas y a las familias con
con situaciones de dificultad en salud mental. Yo creo que nos hayamos mentalizado todos también, de combatir estigmas y de normalizar la salud mental. Yo creo que es algo muy importante. No sé si nos ha traído la pandemia o este cambio de tiempo, pero qué falta nos hacía, ¿no? Sí, un poco alcanzar para todos, ¿no?, esta cuestión de que para todas nosotras, pues en momentos vitales podemos tener sufrimientos y necesitar ayudas y apoyos, ¿no? Y qué bueno, Borja, que ayudéis precisamente a paliar ese sufrimiento, ¿no?, a estas personas, desde luego, que sufren. Oye, contadme las diferencias. Claro, son dos edificios, conformáis, digamos, un espacio común. En el CRIS, ¿qué hacéis diferencia del centro de día? ¿En qué se diferencia uno de otro, Borja? Bueno, por empezar un poco con el CRIS, realmente, como has dicho bien, Chimo, ¿no?, el Centro de Rehabilitación e Integración Social se encarga de prestar servicio a personas que tienen problemas de salud mental, que están atravesadas por esto del diagnóstico psiquiátrico y que, bueno, que muchos de ellos necesitan de apoyos y necesitan de recursos en lo social y en lo comunitario, porque mucho de lo que es el sufrimiento que padecen estas personas tiene que ver con la dificultad, el aislamiento al que están muchas veces en la vida, están atravesados por este tipo de condiciones, ¿no?, a nivel Cierto mental. aislamiento, ¿verdad? Sí, Sucede. y de alguna manera pues, lo reactivo es esto, ¿no?, que en la sociedad hay ahí un fenómeno de aislamiento y un fenómeno de sufrimiento que se tiene que atender desde lo social. Sí. Y en coordinación con lo sanitario pues venimos un poco nosotros a completar esta atención integral, ¿no?, para personas con problemas de salud mental. En el CRIS, fundamentalmente, lo que hacemos es atender a un total de 70 personas usuarias. Somos un equipo multidisciplinar que trabaja con una orientación interdisciplinar y que está configurado por psicólogos, trabajadores sociales, bueno, una trabajadora social, terapeuta ocupacional y educadores. Y de alguna manera pues tratamos de hacer una atención integral sobre lo que es la persona y el individuo, ¿no? Tratamos de trabajar mucho por pensar bien a la persona, su contexto, sus relaciones, con qué viene, con qué tipo de sufrimiento viene, más allá de lo que atendemos a nivel de clínica o a nivel de diagnóstico, que es un poco el perfil que nos llega desde la derivación de salud mental. Queremos conocer a la persona, su contexto, su entorno más inmediato y a partir de ahí poder diseñar y poder programar un itinerario, un acompañamiento lo más pormenorizado posible y bueno, transitar con él en el camino y en el proceso de recuperar salud y de recuperar un poco pues, todo lo que se puede uno encontrar que ha perdido, ¿no?, a razón de toda esta condición de salud y de sufrimiento psíquico que en un momento determinado pues, le ha atravesado. Específicamente, la diferencia que puede haber con el centro de día es poca, en tanto que son personas quizás que sí que son de menor edad, pero bueno, es una orientación y una tendencia. Lo que nosotros atendemos es gente en una franja de edad más joven y que necesita de unos apoyos quizás menos intensivos, pero no por ello más necesarios, ¿no? Y bueno, es un centro de régimen ambulatorio, entonces hay mucha flexibilidad a la hora de poderlos atender. No es un centro que esté dedicado a que la gente venga de 9 a 6 de la tarde todos los días de la semana, sino que nosotros estamos abiertos en horario de 9 a 6, de lunes a viernes, y la persona, una vez nosotros hemos podido hacer esta evaluación y este estudio pormenorizado de quién es, en qué contexto se encuentra y qué relaciones dispone y qué apoyos dispone y fortalezas, o de qué dificultades de alguna manera se puede quejar y puede tener, pues ahí diseñamos un poco el itinerario. A lo mejor la persona puede venir un día a la semana, 2 días a la semana, y sobre todo, bueno, lo enfocamos mucho desde lo comunitario, el trabajo y lo que es el acompañamiento. Muy bien, en vuestro caso, Elena, tenéis un número de usuarios menor, sí. 20, pero vuestra ocupación también es muy intensa, también de carácter multidisciplinar, por lo que sabemos, También, ¿no? de carácter multidisciplinar, sí que hay cuestiones que, como te ha comentado Borja, sí compartimos, ¿no?, porque al final damos respuesta pues, a personas que se encuentran en una situación de necesidad de apoyos o que tienen algún tipo de malestar. En nuestro caso, el centro de día que gestiona Fundación Manantial, el trabajo es con 20 personas que tienen una situación pues, de mayor necesidad de ayuda, o bien por una situación social más compleja, o bien por una situación donde la familia pues, también necesita un apoyo más intensivo. En nuestro caso también las personas comen en ese día que pasan, que estamos acompañándolas las profesionales. Nuestro horario es de 9 a 5 y parte de esa atención que damos también es poder estar aquí y poder completar el día entero. El equipo sí, es multidisciplinar, en nuestro caso hay psicología, trabajo social, terapia ocupacional, técnico de integración social, educadoras. Y lo que hacemos es pues eso, escuchar, conocer a la persona, intentar
prestar mucha atención, ¿no?, a las necesidades que tiene, a las dificultades que tiene, a los apoyos, a los derechos también que muchas veces es necesario recuperar, ¿no?, porque son historias de vida a veces muy complejas que necesitan pues un proceso y un acompañamiento desde las distintas disciplinas en recuperar derechos, en recuperar salud, recuperar apoyos y encontrar, pues revisar nuevas herramientas que igual ya les pertenecían o poder pues adquirir otras. Y aunque brevemente, Borja, dentro de las actividades que hacéis hay una que destaca especialmente y que además me parece que es especialmente motivadora, ¿no?, lo del huerto, ¿no? Lo hemos estado hablando, ¿no? El huerto comunitario que tenemos ahora un poco en ciernes y que está arrancando desde principios de primavera de este año y que de alguna manera pues pone un poco en diálogo y articula recursos, que también es una de las misiones de cómo gestiona Fundación Manantial y cómo pensamos desde Fundación Manantial la misión social que tenemos, ¿no?, de activar lo comunitario, de poner en funcionamiento y conectar a las personas con la comunidad. Y en esto decíamos un poco esto, ¿no?, que el huerto es una experiencia que de alguna manera se está sosteniendo por nosotros, por nuestros dos recursos, Centro de Día y CRIS, en diálogo con el Ayuntamiento de Carcaixent, la Regidoría de Agricultura, que es la que nos ha prestado, de Medio Ambiente, que es la que nos ha cedido un terreno, la Estación Agraria Experimental, que también está aquí, cita en Carcaixent, y Interpreta Natura, que es otra entidad que también colabora en el proyecto. Y es una experiencia muy bonita y muy enriquecedora porque estamos recuperando patrimonio, estamos recuperando el territorio, estamos haciendo un trabajo ocupacional que también es significativo para las personas que atendemos, pero también pues estamos... quan fas l'encisant, fas l'ensalada, que això Exactamente, també és bonic, ¿no? ahí está la cosa. Y lo bonito es eso, que además es un proyecto que ahora mismo estamos en la línea de recuperar cacahuete de cacao de collaret. Ah, mira, el cacao del collaret de l'almorzar, Sí, això exactamente, és de categoria. entonces por ahí estamos un poco trabajando en colaboración con Carles, que es un agricultor, es un yauro de Solera de aquí de la zona, que también nos está asesorando y está acompañándonos en todo este recorrido. Perfecto. Y la verdad es que muy bien. Borja, Elena, si os parece, hacemos un pequeño recorrido por las instalaciones y vemos algunas de las... Bienvenidas, claro que sí. Muy bien, venga, pues muy nada, bien. pasamos. Permiso, vamos. Per a rematar este recorregut per totes les instal·lacions i els serveis que hi ha dedicats a l'atenció de les persones que necessiten atenció en salut mental, estem així de nou en Teresa Oliver, que és la regidora de Benestar Social, i a més ens acompanya Pepe Romeu. Pepe Romeu és el responsable de salut mental en el Departament de Salut de la Ribera. Què tal, Pepe, com estàs? Molt bé, molt bé. A Teresa l'hem saludat a des i ve acompanyant-nos en este trajecte. Gràcies per la invitació. Bueno, Pepe, en el final, jo, si de cas, Teresa, si te sembla, començaria pel principi. Com és la llavoreta, com és la gènesi que naix un projecte en un equipament del que sentir-se tan orgullós, no? Bueno, sí, pues l'inici data ja de més de fa 10 o 15 anys. Tot l'equip de salut mental anem fent projectes per a tindre aquests recursos sociosanitaris així en la Ribera Alta, que no teníem, i ja dic que ho vam presentar moltes voltes a molts ajuntaments, a altres polítics i demés. Aleshores, la resposta que deien sempre era que sí que ho sabien, però que algun dia arribaria. Vam tindre també la sort que els projectes ja es tenien fets, es vaig perfilar un poc i si vam entrar en maig o en juny del 2015, en setembre jo ja estava en la conselleria en el projecte fet i tal. I l'any següent ens van dir que ens donaven una subvenció per part de la Diputació del voltant de 800.000 euros. L'Ajuntament de Carcaixent ha ficat el terreny i la Conselleria de Benestar Social subvencionaria les places, que com ha dit abans són de 70 per al CRIS i 20 per al centre de dia. Aleshores ens vam posar en marxa, però a la correguda vam conèixer la Fundació Manantial, es van presentar, crec que sols es van presentar ells, perquè era un projecte a fer molt ràpidament. De fet, es va començar en el 2018. Que són la Fundació Manantial, són els que porten la gestió, no? Sí, la gestió, sí. Porten molts centres en tota Espanya i així tenen en Villarreal, Castelló i demés.
I la veritat que vam anar a veure com treballen i demés, ens va agradar moltíssim, i ja dic que és a la correguda, perquè té totes les tramitacions i la construcció, en 7 mesos es va fer els 2 centres, des d'abril del 2018 a novembre del 2018. Ja estava l'edifici fet, o sigui, en 7 mesos, tiempo rècord, i en abril del 2019 va entrar en pleno funcionament. Caram. Sí, entonces... Pepe, Teresa és una especialista, diguem, en encaixar les peces per a fer un projecte d'aquestes característiques. Com recordes també aquestes primeres aspentes per a tindre una instal·lació d'aquest nivell, ja sí. Teresa, hem tingut la sort que Teresa ha sigut regidora i professional que treballa en l'equip de salut mental. Coneixia, diguem, les dues bandes, clar. Com ella diu, portàvem anys reivindicant aquests recursos, perquè no se pot entendre una red de salut mental completa sense això. Imagina't, hem estat anys i anys sense això. Imagina't aquestes persones que ara estan venint ací i estan, moltes d'elles, recuperant-se, tornant a treballar, alguns. Abans no ho teníem. Entonces la gent se quedava en les seues cases, el deterioro de la malaltia, etc. Que parlem de rehabilitació, integració, és a dir, de participació, de socialitzar, de normalitzar també aquest estigma que han tingut sempre les malalties mentals, que poquet a poquet, afortunadament, Pepe, anem llevant-los. Anem reduint-los, però encara queda molt per fer. Queda molt per fer. I el treball que feu des de la unitat de salut mental, la coordinació, diguem, de portar els expedients a nivell mèdic, com és aquesta coordinació, Pepe? Nosaltres, efectivament, som els principals proveïdors de les persones que venen així, dels usuaris. I tenim una coordinació bona. Inclús durant la pandèmia hem tingut reunions conjuntes via online en els professionals. No he perdut com va durant la pandèmia, la salut mental ha sigut també prioritària. I ara ja volem tornar, ara en el 2023 ja comencem tots els mesos, tenim una reunió de coordinació en cada un dels professionals de salut mental i en els professionals d'ací del CRIS i del centre de dia. Categoria. Tots els mesos tenim un. Que bo per a un responsable com tu, que s'ocupa de coordinar a tants professionals també, i tantes persones, tindre aquest recurs és un autèntic luxe. Teresa, parlem de futur, perquè això ja està en marxa i segur que n'hi ha projectes, segur que estàs o esteu expectant més coses. Cap a on, què t'il·lusiona de cara al futur? Que mos il·lusiona perquè, com diu Pepe, jo pertenezco a l'equip de salut mental d'ací de la Ribera, aleshores el que s'il·lusiona i el que ens fa falta és una residència, que és el que se diu CEM, un centre específic de persones amb malaltia mental, perquè residència per a unes 40 persones, i a la llarga també unes vivendes tutelades. De fet, en el pla de salut mental, en el pla Convivint, que se va presentar fa 2 anys, així a Carcaixent, ja en el mapa està posat que hi haurà un CEM per a 40 persones. O sigui que pensem que en un plaç més curt que llarg es puga fer possible. Més que un desig, ja siga un projecte, no? Sí, esperem que sí. Que es faça realitat. Jo crec que gent tan professional i en tant de tesó, i tanta voluntat i determinació com vosaltres, aquest projecte serà pront realitat i nosaltres espero també que vos ho puguem contar. Orgullosos dels serveis públics que se donen, en aquest cas per a la salut mental, i, en fi, gràcies per tirar-nos cap endavant. Ha sigut un plaer conèixer-vos i escolta, fer este recorregut. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Acabem este especial dedicat a la salut mental recorrent instal·lacions excel·lents i molt necessàries. Però sobretot ens n'anem amb el cor ple per tota la bona gent que hem conegut i per la que fa possible que les persones tinguen una vida millor.